Bé, bueno, doncs ja està, ja l'hem acabada. Val? Ara ve com guardar-ho. No? Mira, per guardar això hem de fer arxivo i si volem seguir treballant més endavant, en una següent sessió, ho hem de guardar mm, en PSD. D'acord? Guardar PSD, PSB. Donem guardar aquí, li diguem formato PSD, això és per si volguessin mantenir el blanc de la imatge, si ho volguessin comprimir, etc. I fem guardar un nou projecte, d'acord? I fixeu-vos, ja ens ho ha guardat aquí baix, com sempre. L'ha guardat a la carpeta on nosaltres ho tinguem per defecte. Lliguem aquí a la, a la fletxeta aquesta, fem mostrar en carpeta i ens dirà on ens ho ha gravat. Normalment us ho aquí a baixades, a descargues, vale? i ja ho teniu guardat en PSD. Vale? Així d'aquesta manera el podeu obrir sempre que vulgueu. Vale? Una altra cosa que podríem fer, doncs mireu, el podem guardar en JPG i així ja pesa molt menys. Si el volem penjar a l'Instagram, doncs l'ideal és amb JPG. O a mi, que me l'hauríeu d'enviar per entregar en el profe, ho guardeu amb JPG. Veniu aquí i feu guardar más, peça de tu storage, perdoneu-me, peça de tu storage no, feu guardar i feu guardar o exportar, més ben dit, com JPG, disculpeu-me, val? Per tant, feu JPG. Li digueu la resolució, tots els píxels, no toqueu res, digueu qualitat al 100%, li diguem guardar. I veieu, ens ho descarrega. Fem mostrar carpeta i ja ho teniu, veieu? JPG, cliquem la carpeta feta amb JPG, que és el que a m'heu d'enviar. Per tant, recordeu, tenim l'arxiu PSD per seguir treballant i el projecte JPG que ja no podem treballar no? anem a veure això del, JPG, del PSD per seguir treballant i dic que sí, a guardar i tal i ara què faig? dic, entrem al Fotofea i diguem, obrir des de computadora busquem l'arxiu on el te tenim jo el tinc a la carpeta baixades i veieu que posa aquí nou projecte PSD aquest és l'arxiu i ja directament a l'obra i te'l te carrega aquí vale? per tant a nivell de resum, sí? Fixeu-vos-hi. Anem aquí i tenim l'arxiu JPG, l'arxiu ¿vale? JPG, aquest que és el que m'heu d'enviar a mi, no es pot remenar, no es pot tocar, és una sola imatge, pesa molt menys, i l'arxiu que volem seguir treballant, eh? la postal, val? un altre dia, imagina que voleu seguir treballant, en PSD. Com l'heu d'obrir? Veniu aquí, feu abrir des de computadora, aneu on teniu l'arxiu postal, veieu que és PSD, me l'obre, i pam, podríeu seguir treballant perquè teniu les capes, d'acord? ¿vale? Vinga, fins la propera.